El municipi de Beuda va acollir la bianual Trobada de Beudanencs, en la que va ser la seva 15a edició. 110 beudanencs i beudanenques de totes les edats van assistir al tradicional dinar, amb un menú que no acostuma a fallar, arrossada i carn a la brasa. Gent del municipi que actualment encara hi viu i gent que ara ja està fora per motius diversos, però que aquest dia doncs, ens apleguem aquí per tornar-nos a trobar i celebrar doncs, que estem vius, diguem-ho així. I fem aquest dinar doncs, per fer aquesta commemoració, un any sí, un any no. I aquest any doncs, ens tocava aquesta 15a trobada. Vaig venir el primer any, que em va fer molta il·lusió retrobar-me amb els que havíem anat a escola, i després he anat vinguent alguns anys, però no cada any. No sé, ara feia un parell d'anys que no venia. El meu pare era d'aquí Beuda, dels meus avis. Jo de petit havia vingut a l'escola aquí Beuda perquè vivíem amb un mas molt allunyat i estava a casa dels avis i venia a escola aquí Beuda. I bueno, sí, Beuda per mi és el meu poble també una mica, me l'estimo molt. El menú d'aquest any doncs, és un clàssic, de primer plat paella i de segon carn a la brasa, perquè alguna vegada doncs, s'havia variat, però al final veiem que la gent agraeix aquest menú senzill i tradicional i que és apte per tothom. La jornada d'enguany va ser encara més especial, ja que havent dinat va tenir lloc l'actuació Setup, enmarcada en la programació cultural d'escena Garrotxa Chachan. Un espectacle per tots els públics, doncs, perquè sigui apte per totes les edats, no? Ja que en aquesta trobada doncs, també podeu veure que hi ha gent gran, però també hi ha mainada. Els malabars i l'humor del grup Los Barlow van tancar un esdeveniment que reuneix gran part de les persones amb arrels beudanenques.